El darrer partit oficial que va enfrontar el Club Futbol Ripoll contra la Badesenc B va ser el març del 2017, en el derbi de la segona volta del grup 27 de quarta catalana. Va ser en un maig al municipi de Ripoll. Els de la capital es van imposar per 5-0. A la primera volta també havien guanyat el camp dels Sant Joanins. A partir de la temporada vinent es repetiran de nou aquests duels del grup 27 de quarta catalana. La federació ja ha publicat els calendaris d'algunes agrupacions de la categoria i, per tant, ja se saben totes les dates oficials dels partits de Lliga. El primer duel entre santjoanins i ripollesos serà la jornada 5. Això significa el cap de setmana del 30 de setembre a Sant Joan. El maig de la segona volta que jugarà Ripoll coincidirà amb la jornada 22, el dia 17 de febrer. Com en el cas del Camprodon, la Badesenc o el Camp de Bànol, la Lliga de Quarta també farà matinar els equips del Ripollès. La competició començarà el primer cap de setmana del mes de setembre i s'allargarà durant 34 jornades per cloure l'últim del mes de maig. La Badesenc B debutarà com a local envers el Cornellà de Terri, mentre que el Ripoll també ho farà al seu estadi contra els Joanetes. El primer desplaçament d'ambdós conjunts serà contra la Cellera i el Sant Miquel de Campmajor, respectivament. Respecte a la temporada anterior, les Planes i el Fontcoberta ja no hi seran en confirmar el seu ascens com a primer i segon classificats de l'any passat. S'incorpora el grup 27 al Cornellà de Terri. Amb dos conjunts ripollesos descansaran una jornada per volta, el Ripoll, la 7 i la 24, i la Badesenc B, la 9 i la 26.